Bueno. Hola, com esteu? Jo sóc la Míriam i vinc aquí avui per presentar-vos el concurs. El super mega concurs. De Sant Jordi. Tu ets essencial. Tu ets essencial. Molt bé. Abans hi havia un concurs que fèiem tothom, que consistia en escriure una història i presentar-la a concurs. I ara això s'ha transformat en un concurs de microrelats. Què són els microrelats? Doncs històries breus. Que lo va a petar, porque lo va a petar. Tenim 4 formats. 1. El format de vídeo. 2. El format de poesia visual. 3. El format de còmic. El 4 és el de tota la vida, el d'escriure. Ara podeu fer volar la imaginació, podeu ser creatius, creatives, podeu fer el que us dongui la gana. Però sobretot, participeu. Normes en llengua catalana. El tema és completament lliure. No cal que sigui de Sant Jordi, ni de Santa Jordina. Qui pot participar? Bona pregunta. Tots els alumnes, alumns d'ESO i batxillerat de tots els instituts del Vendrell, que somos un porrón. Important! El termini per entregar totes les propostes és el dia 18 de març. Vosaltres enviareu totes les vostres propostes a un número de WhatsApp que sortirà publicat més endavant. Totes. Les propostes que ens arribin al número de WhatsApp es penjaran a una super mega pàgina d'Instagram que portaré jo mateixa i es seleccionaran 24 essencials que seran les que haguem cregut més oportunes per al concurs i aquestes 24 exposaran, atenció, al portal del Pardo. A més, rebran un vale de 50 euros per gastar a les botigues CIT del Vendrell. D'aquestes 24 propostes sortiran 4, una per modalitat. Aquestes tindran premi, una bicicleta. Per què una pàgina d'Instagram? Doncs perquè els guanyadors i les guanyadores seran seleccionats a través dels m'agrada de la pàgina i del jurat. Aquest jurat, qui serà? En aquesta pàgina d'Instagram trobarem tips, consells, reels, històries, fotos, publicacions. Ja m'encarregaré jo de que estigueu motivats i motivades per fer aquest concurs. Tots els treballs, totes les músiques, totes les propostes han de ser inèdites. Ens veiem a partir de la setmana que ve al canal d'Instagram i comenceu a fer volar la imaginació, que aquestes propostes ja comencin a fer xup-xup a l'olla. Adeu! I tu ets essencial!